Salutacions, sóc l'Edgar Astrocat, us dono la benvinguda a la secció Youtubers Catalans. Aquest serà diferent perquè no us parlaré sobre un videojoc, sinó us parlaré de mi. Sí, bueno, pot sonar que sóc el centre del món, però no. Simplement és el fet d'explicar la meva experiència en relació a tots els videojocs o la meva vida de gamer. Us he formulat unes quantes preguntes, me les faré a mi mateix perquè no tinc ningú més aquí al voltant. Bueno, te ficaré la pregunta aquí sota perquè surti. I bueno, la primera seria quan em vaig enganxar als videojocs o quan vaig saber que la meva vida giraria entorn als videojocs. Pues la veritat, pues jo ara mateix tinc 22 anys i pues va ser fa uns anys. Porto uns anys només de vida de gamer, però ben parits. Va ser quan em van comprar la Game Boy Color amb el joc del Pokémon Amarillo, que va ser el Summon, que portava ja anys que el volia, dos anys crec, vaig començar bastant tard, i la veritat, quan el vaig provar, vaig dir, és que és el Summon això, vaig començar a mirar-me per comprar més jocs, després van començar a sortir les consoles i tot, però m'he quedat més amb l'ordinador, però bueno, tot funciona amb emuladors, així que principalment està bé. Continuo utilitzant les consoles de Nintendo, la 3DS, la DS, la Color, l'Advance, he anat passant i de veritat no m'arrepenteixo d'haver gastat els diners amb les consoles. Bueno, la següent pregunta seria, que és quin és el meu joc preferit? Pues el meu joc preferit és un joc una miqueta antic, de la PlayStation 1, és el Final Fantasy VII. Va ser un joc que em va agradar molt, no me'l vaig arribar a passar, però bueno, ara el tinc aquí comprat legalment en l'ordinador, tipus com emulador o alguna cosa així. Va ser quan em van regalar la PlayStation 1, me la va regalar un amic perquè es va comprar la 2, i em va donar una caixa de jocs de la 1 que no volia. I un d'aquests jocs va ser, em va cridar l'atenció perquè tenia 3 CDs per jugar i jo vaig dir, hòstia, aquest joc serà guapo. I la veritat, no em vaig equivocar, em vaig viciar, va ser un estiu que no em vaig ficar ni moreno. Els jocs actuals en què jugo són el GTA, que va sortir fa poc per ordinador, i l'Europa Universalis. Bueno, hi ha 3 jocs de navegador d'aquests online que jugo amb els amics. Bueno, però estratègia, una miqueta de tirs i coses així, està bé. El meu joc estel·lar que m'agradaria que fessin però que no el fan. Pues tinc bastants, però un dels que més m'impressionaria a mi i els que porto més temps esperant que ho facin és un joc del Pokémon on surtin totes les regions. I no sóc l'únic que té aquest desig. I alguns em coneixeu, i alguns sabreu per què. I en principi aquest joc és el principal, el número 1, el que vull veure, que me'l compraré segur, tingui l'edat que tingui. Amb 80 anys, jugant al Pokémon, buah. Bueno, el meu joc, Summon, el que més em va impressionar o tot, doncs mira, qualsevol joc actual d'ara, que amb una bona gràfica, està molt bé. Però no tenen res a veure amb els jocs antics. Que potser són antics, tenen una gràfica penosa, però jo continuo tirant pels jocs els jocs antics, perquè sempre tenen l'essència de... és l'essència del joc, no com ara que ja treuen jocs que diuen DLCs, històries cutres, prefereixo els jocs antics, d'estratègia... Jocs de taula passats a ordinador, aquests són els millors. La OCA no. Jocs d'estratègia em refereixo al Risk, Monopoly, coses d'aquest estil. I bueno, pues més o menys ja tenim una lleugera idea de la meva visió del món i de les meves... Ui, com estan? De les meves experiències de vida gamer. No és només, o sigui, no, tot això que he dit us ho he dit tot resumidament, perquè només em donen 5 minuts de vídeo, però bueno, igualment, si us interessa, sempre em podeu contactar per aquí baix per Twitter, i nois, doncs ens veiem en la pròxima setmana. Adeu!